Força absoluta! Força infernal! Força pura! Força animal! Força del mal! Units com els 5 dits de la mà! Les forces especials! Bé, finalment heu arribat tots 5. Senyor! Qui són aquests terribles soldats que fan tanta por a un guerrer tan valent i tan intrèpid com en Vegeta? I si les boles de drac finalment van a parar a les mans del malvat tirà a Freezer?